Hola, què tal? Molt bon divendres. Després de l'episodi de pluges d'ahir dijous, l'atmosfera tendeix a recuperar-se sense fer net del tot la nuvolositat. Fotografia que ens capta amb el Xior Badosa des del Trià i nuvolositat variable enmig de clarianes. Anem a conèixer què ha de passar de cara a aquest cap de setmana. Estem pendents d'un altre front, d'una altra zona d'aire fred que demà dissabte a la tarda vespre tornarà a reactivar les tempestes. Bona part de la jornada el cel tapat o ennuvolat, o mig ennuvolat en algun moment, però vaja, tindrem núvols aquest dissabte i no serà fins a la tarda vespre que s'activin aquestes tempestes, aquests ruixats tempestuosos, a mesura que avanci la tarda, però ja poden començar al migdia i no descartem que alguna tempesta sigui forta i acompanyada de calamar-se, especialment a la Vall d'en Bas i zones pròximes. Allà es podran acumular entre 15 i 25 litres per metre quadrat. Al vespre nit no descartem algun altre ruixat cap a la Vall d'Hostoles, també Sant Feliu de Pallerols, les Planes d'Hostoles. Alguna gotellada a la tarda vespre pot fer fins a la Plana d'Olot, les Preses, la zona volcànica, baix risc de precipitacions a la Baixa Garrotxa, a Besalú, zones pròximes no hauria de ploure, tot i que el dia serà rúfol i ensopit. Per tant, el més destacat és aquestes tempestes a la tarda vespre que podrien perllongar-se fins ben entrada la nit. Temperatures màximes que reculen una mica, les mínimes no es mouen gaire, valors de 4 a 8 graus i les màximes que baixen 2 o 3 graus respecte avui divendres, valors de 14 a 16 graus. Per tant, ambient una mica fred o fresc, temperatures inferiors a les normals per l'època. Observin, us ho posem bé, per diumenge, el temps millora, l'atmosfera s'estabilitza, es relaxa i sortirà el sol. A primeres hores del matí esperem boires, molta humitat que es traduirà amb aquests estrats baixos, vessant per la serra transversal, però també a les valls i fondalades de la comarca, que deixarà un ambient humit i un ambient encapotat. A primeres hores, després s'aniran retirant, s'aniran evaporant, poden quedar restes de núvols a la Vall d'Hostoles, cap al Far, cap a la Salut, també cap a la zona volcànica, alguns núvols matinals enganxats al Pirineu, però en general ha de sortir el sol. A la tarda no descartem alguna nuvolada puntual i escadussera. Cap al sud, prop de la serra transversal, no s'esperen precipitacions. Les temperatures màximes tiraran cap amunt a causa de l'increment de la radiació solar. Dissabte, a la resta de comarques de Girona. També aquest front deixarà el cel o variable o tapat bona part del dia. I aquest és un mapa de tarda vespre. Ruixats, xàfecs i tempestes a la Cerdanya, al Ripollès i a la comarca d'Osona, que poden ser fortes, poden acompanyades de calamarsa de pedra i la cota de neu que baixaria fins als 1.400-1.500 metres d'alçada, perquè hi haurà força aire fred en alçada. Temperatures mínimes, sense canvis, les màximes en descens a causa de la disminució de la radiació solar. I de cara als pròxims dies, la setmana vinent es presenta primaveral i cada vegada més càlida. Dilluns, dimarts, dimecres, l'astre rei serà el protagonista de la situació meteorològica i les temperatures màximes que ja podran assolir els 26 graus. Per tant, vagin traient o anem fent una mica el canvi d'armari. Màniga curta als migdies, les nits, això sí, seran fredes. Per tant, l'amplitud tèrmica serà una de les altres característiques que marcaran la pròxima setmana. Nits encara amb tendència o tarannà hivernal, migdies amb tarannà preestiuenc. Aquestes màximes que dimecres podran assolir els 26-27 graus a Besalú o a Castellfollit de la Roca. Per tant, ens oblidem de les baixes temperatures i del fred que hem tingut aquesta setmana per tornar-se a recuperar el termòmetre durant la setmana vinent. Ens acomiadem i ho fem amb fotografies de tots vosaltres. Dijous plujós, que deixava estampes així. Imatge que ens capta en Manel Serra des d'Olot. Mireu com plovia també a Torelló, la comarca d'Osona, de 15 a 25 litres per metre quadrat. Fotografia de Josep Soldevila i la Rita Martínez. Demà passat diumenge, el temps serà així, radiant, per aprofitar tant a la platja per fer excursions a l'aire lliure, perquè durant el migdia el sol brillarà amb força tot arreu. Fotografia de Platja d'Aro, que també ens capta en Josep Soldevila, o també per fer activitats i excursions als cursos fluvials, com a Cogolls, imatge que ens envia la Pilar Joan Uix des d'aquí, des de la comarca, i ens acomiadem amb aquesta fotografia que podria resumir el temps de demà a la tarda a vespre, aquestes nuvolades amenaçadores que creixen amb força i acabaran descarregant algunes tamborinades amb xàfecs que podran ser forts, insistim, sobretot a la Vall d'en Bas. Ens acomiadem aquí, bon cap de setmana i fins demà.